Ei, bones a tots, amics i amigues, aquí Astrocat. Avui us ensenyaré us faré un petit tutorial d'un programa d'editor d'imatge, crear imatge i tot coses aquestes, efectes en general, que es diu Inkscape. Potser alguns ja el coneixeu, potser alguns no. Jo el vaig descobrir farà unes setmanetes. Està molt bé, després us ensenyaré una pàgina web que hi ha molts tutorials en vídeo i explicació, crec que ja per poder acabar d'agafar experiència amb tot això. Jo us ensenyaré els més principals, els que hem estat tocant i tot. Llavors, doncs mira, ara per començar el que puc fer és això és la pàgina, que tenim, i ara per començar el que puc fer és canviar, a veure si me'n recordo on estava això. Pàgina, crec que era print? No, print és per fora, fuix. Vaya por Dios, ara no me'n recordo cap on estava això. Print, va confess, no. Això és per aspirar tot, fora. Ah, mira, propietats del document, mira, Vale, llavors ara, a veure... Aquí és document properties, shift, control D. Aquest l'Inkscape es mou molt amb tecles, control alt, tal, això no és tampoc. Bueno, i aquí veiem coses. Oh, Déu meu, bueno, és igual, ho faig així. Ho faré una mica més petit. Faré un objecte així que ja tinc pensat al cap, anirem fent. Us ensenyaré, veus, això per fer rectangle. Que ho tinc en blanc. Per fer rectangles, aquest icona d'aquí, veus, podem moure'l per poder arrodonir rectangle o per fer-lo més gran o més petit. Bueno, després aquí tenim cubs. Bastant cubs, això està guapo, tipus així en 3D. Després aquí tenim per fer... Epa, que no ho he deixat al seu lloc, això. Vaya por Dios. Bueno, és per fer estrelles, com veieu aquí, estrelles i més formes. Podeu col·locar control Z, control Z, control Z, control Z. És igual. Bueno, deixo això, suprimir. Bueno, aquí podem fer espirals. Després, quan tenim l'espiral ja fet, podem afegir més o podem afegir menys. O desfer-lo, tinc un límit. Bueno, és igual, suprimir. Després aquí podem fer el nostre propi dibuix i després el podem... A veure, aquí podem continuar-lo o el podem continuar per aquí i llavors ens va fent això. A veure, aquí tenim per fer ratlles en el nostre pur estil pluma. Veus, tenim per aquí per fer coses també. A veure, ui. Després aquí tenim la ploma per fer la nostra pròpia lletra. Jo, per exemple, vaig a fer la A. Pues a veure, anem a fer la WIC, WAC. Una A, molt bé, està bé. M'ha quedat guapa. Bueno, aquí ja tenim per fer... Bueno, aquí hi ha coses que jo encara no acabo de fer. Jo ara faré un objecte comú. A veure, per començar, a veure, podríem agafar això. A veure, puc agafar aquest coloret d'aquí, un taronja. Mira, aquest color queda guapo. Vale, agafaré això. Ara que tinc això, per exemple, doncs faré un quadret aquí. Llavors el faré més petitet. Vale, llavors ara per arrastrar podem aquí opcionar-lo i tot. I el que faré és, ho col·locaré això aquí. Què passa? Que ara tenim dos, vale? Doncs el que podem fer és, agafem tots dos, anem a parts i fiquem unió. I llavors el que hem fet és unir. Veus? Ara moc un i se'n mouen tots. Després, doncs, per fer un altre efecte, a veure, no, el que puc fer és control Z. Veus, ara aquí un file que m'ha passat és que ara ho hauré de desfer. A veure, vale, ho hauré de desfer perquè necessito aquesta peça igual. Llavors el que puc fer és duplicar, llavors em fa tot un duplicat sencer. Llavors ara faig aquí, torno a fer el mateix, unió. Parts, union. I ja està, ja ho tenim. Perquè no ho he marcat. Ara. Parts i union. Tarat. Bueno, no està malament. Ara vaig a fer això. A veure, ara si la gent adivina el que faré, llavors el que puc fer és això aquí. Vale. I no. Ai.
Vale, això aquí. Perfecte. Ai! Com era això? A veure si me'n recordo. Ah, vale, era aquí, era aquí. No, no era aquí. Cago en nena. No? Ai, no me'n recordo. A veure, un moment, si us plau. Vale, ara sí, ja sé el que em passava. No tenia col·locat un d'això. El que hem de fer és object to path. Vale, i ara el que podem fer ja és el que volia fer, que era això d'aquí. Poder moure sense perill, així. Vale, jo ara el que faré és això d'aquí, col·locar-ho aquí. No, espera't, com anava això? Ah, sí, era aquí. No, això era aquí. Era cap aquí. I després era això cap aquí. Si algú reconeix alguna cosa, que no digui res, que me'ls conec. Vale, després, una vegada tenim fet això, ja el que podem fer és, a veure, aquí, un rectangle, el pintarem de blanc, i llavors farem pim, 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 pim. I ara, què passa? Que ho tenim aquí sobre. Problema. Pues el que hauríem de fer serà afegim a la fletxa, afegim aquí, i veieu que les opcions aquí, això són per girar, per donar voltes, després aquí per donar cap a l'altre cantó, això serà per invertir, en cas de que quan feu lletres ja ho veureu, i això és per moure cap endavant o cap endarrere el que feu, veus? Jo per exemple l'he enviat a darrere de tot, i ara vaig per anar a darrere a poc o directament, jo ara el pujo a dalt de tot i tiro enrere, file. Per què no em deixes? Bueno, doncs en cas d'allò el que fem és pujar-ho dalt de tot. Ja ens queda, ara ja ho dic, una carpeta de Windows, i llavors tenim el full aquí dins. Doncs ara què anem a fer? Doncs com anem a mirar per la ploma, llavors el que vaig a fer serà la A. Doncs aquí, una A, està en blanc. Ctrl Z, ho passem a negre, llavors el que fem és una A, tarat. Vale, doncs ara el que farem és seleccionem, com que tenim aquí, doncs l'enviem a darrere. A veure. Ah, vale, perquè ho he fet separat. Ah, això ja és una altra cosa. Doncs ara en cas que ens passi això, doncs ho fem ràpidament. Agafem totes d'allò, anem a object i fem, a veure, aquí i fem, a veure on està això, unió. Ja ho hem unit. Ara agafem, com que la podem afegir directament, doncs fem això i l'enviem enrere. Ja la tenim gent aquí a darrere. Després, a veure què podem fer. Ah, sí, mira, els noms. Anem a fer un exemple, a veure, ho tenim en color negre, vale, sí. Doncs anem a escriure, jo què sé, per exemple, el meu nom, Astrocat. Perfecte, llavors ara aquí seleccionem i el fem tan gran com vulguem. Anem a fer un efecte, aquí fem duplicar, ara veureu l'efecte de les lletres, ara l'he invertit, com veieu, i ara el que farem és prop una miqueta més, Això és fàcil perquè veus, pots precisar molt bé, així. I ara observeu com amb aquesta tecla d'aquí farem un com si fos la seva ombra. A veure com queda. I queda guapo, com ho veieu. Així queda bé. Perdó, que estic una miqueta encostipat, que amb el temps va encostipar-se tot. I bueno, fins aquí us col·locaré la pàgina perquè pugueu practicar més. Aquesta crec que és la pràctica, és una carpeta, crec que és la pràctica número 7, crec, no ho sé, no me'n recordo ara. Hi ha més de 100 tutorials i pràctiques, o sigui que teniu per estona per entretenir-vos. Jo d'aquest em surt bastant bé, hi ha algunes vegades que m'equivoco en algunes coses, però bueno, tot l'altre està bé. I si voleu fer, podeu fer pilotes, podem fer qualsevol tipus de cosa. Ara el que... Ah, no va. Bueno, és igual, a veure, en vermell. Bueno, és igual, no acabo d'aclarar-me. Bueno, doncs llavors ara el que ja hem fet és això.
Hem acabat. I fins aquí el videotutorial d'avui, que veus, 10 minuts, no està malament. Ara tancaré, editarem el vídeo i el penjarem. Doncs vinga, gent, espero que em doneu like al vídeo i fins aviat.